Continuem sense parar fins a l'Albert. Primera qüestió. Niu de picot altra vegada. Segona qüestió. El terra, excrement de... Els darrere. Pàgina. Per què és de pàgina? Perquè és... No cal que ho apuntem. Però... Jo ho apunto. Cal, o sí, si voleu apuntar ho apunteu. Val? Si no teniu foto d'excrement de fagina, però si en teniu no cal. Però més que res, el que importa és... Bueno, mirem. El que importa és que es fixeu que anem trobant excrements sense amagar, o sigui, el camí, i això està fet expressament per marcar el territori. Sí, per això ens parem. Vinga, va, qui vulgui fer una foto? Què vols, Ja el teniu? Sí, ja ves, a mi em fa mandra. Sí, que ja Estàs fent un vídeo, ara? Sí, A tu t'està fent. He vist una mica que no veu. l'Alba allà. Que l'he vist.